l'1 de maig tothom al carrer. Si no sortim l'1 de maig diran que no ens mobilitzem. I els sindicats, i especialment l'UGT, estem mobilitzats perquè sabem que només mobilitzant guanyem drets. Els drets no ens els regalen ni les patronals ni els governs. Els drets es conquereixen. En un moment de precarietat i explotació laboral hem d'estar al carrer per sobretot defensar aquella gent que pateix més les situacions d'explotació laboral. Per defensar també un estat de benestar amb drets, per lluitar contra les reformes laborals, per un sistema digne de pensions i perquè la riquesa es reparteixi. Només des de la mobilització tornarem a construir una societat més justa. Ens veiem tots a l'1 de maig.